La campanya per reclamar la Zona 2 arriba a les 10.000 signatures i en continua sumant. La iniciativa pretén que Terrassa sigui considerada Zona 2 en el sistema tarifari integrat i no Zona 3 com fins ara. Clàudia Ramos, la promotora de la idea, ha volgut lliurar aquest dimarts a l'Ajuntament un primer paquet de les signatures. El Vallès Occidental ha repartit 2.000 àpats a famílies vulnerables gràcies al projecte Recooperem. Aquesta és una iniciativa que dona sortida al menjar sobrant dels menjadors escolars, fent-lo arribar a les persones necessitades en lloc de llançar-lo a la brossa. Es porta a terme des de principi de curs a 10 escoles de 6 municipis de la comarca. El projecte ha evitat generar 1.000 quilos de deixalles. Terrassa celebra el Dia d'Europa amb una conferència al Saló de Plens. La secretària general d'Eurocities, Annalisa Boni, posa en valor el pes de ciutats com Terrassa i el paper que han de jugar en el futur d'Europa. La nostra ciutat forma part d'aquesta xarxa formada per més de 130 poblacions de tot el continent. Què tal? Benvinguts. Bona nit. La campanya per reclamar la Zona 2 arriba a les 10.000 signatures i en continua sumant. La iniciativa pretén que Terrassa sigui considerada Zona 2 en el sistema tarifari integrat i no pas Zona 3, com fins ara. Una terrassenca, Clàudia Ramos, és la promotora de la idea i ha volgut lliurar avui dimarts a l'Ajuntament un primer paquet de les signatures recollides. A principis d'abril, Clàudia Ramos, usuària diària dels ferrocarrils, iniciava una campanya de recollida de signatures a internet per demanar que Terrassa sigui considerada Zona 2 en el sistema tarifari integrat i no Zona 3 com fins ara. És una llarga reivindicació de la ciutat, àmpliament debatuda i consensuada fins i tot als plens municipals, sobretot tenint en compte que Sabadell, als mateixos quilòmetres de via de Barcelona, és Zona 2. La campanya encara està en marxa, però Clàudia Ramos ha volgut lliurar aquest dimarts al tinent d'alcalde de territori, Marc Armengol, un primer paquet de 9.900 signatures. Ha estat pura casualitat, però mentre es feia el lliurament, s'ha registrat a internet la signatura número 10.000. Home, la veritat és que és satisfacció per veure que la gent et recolza i, bueno, més que una demanda meva, és una demanda històrica de la ciutat. Llavors, que tothom me'n recolzi està molt bé, però jo repeteixo que 10.000 encara són poques i jo espero que molta més gent s'hi sumi, la veritat. La resposta del govern català a la campanya de Clàudia Ramos ja la va donar fa just un mes el conseller de Territori, Josep Rull. El seu departament treballa per posar en marxa entre aquest any i el 2018 la T-Mobilitat, un nou sistema tarifari que ha de substituir l'actual per corones. Cada usuari pagarà pel servei utilitzat i l'increment serà lineal i no pas per trams com fins ara. El sistema de preus per corones, amb l'actual escalat, és el que rep l'oposició de Terrassa i el que ha motivat la recollida de firmes de Ramos a internet. No tenim dades o no tenim dates de quan es preveu implantar-la a la zona de Terrassa o l'àrea de Terrassa, l'àrea del Vallès, i nosaltres en aquest sentit seguirem insistint. Tot i haver lliurat aquest primer paquet de signatures, la campanya continua en marxa perquè se'n segueixen afegint. Quan baixi el ritme de les adhesions, la promotora demanarà a l'Ajuntament que les lliuri a l'ATM. Canviem de tema. La nostra comarca ha repartit 2.000 àpats a famílies vulnerables gràcies al projecte Recooperem. Aquesta iniciativa dona sortida al menjar sobrant dels menjadors escolars, fent-lo arribar a les persones necessitades, en lloc de llançar-lo a la brossa. A més, ha evitat generar una tona de deixalles. El Vallès Occidental ha repartit 2.000 àpats a famílies vulnerables gràcies al projecte Recooperem, que es porta a terme des de principi de curs a 10 escoles de 6 municipis de la comarca. Aquesta iniciativa, que dona sortida al menjar sobrant dels menjadors escolars, fent-lo arribar a les persones necessitades, en lloc de llançar-lo a la brossa, ha evitat generar 1.000 quilos de deixalles. D'aquesta manera redueix el malbaratament alimentari i la generació de residus. És veritat que hi ha una funció pedagògica importantíssima. Estem donant un missatge amb els nens i nenes i a les seves respectives famílies de que el menjar
que s'obre no s'ha de tirar a les escombraries, sinó que s'ha d'aprofitar i que, per tant, això que en aquestes societats occidentals i avançades és un luxe, poder tenir un plat a taula, doncs hem de ser capaços de poder-lo derivar cap a tots aquells col·lectius que tenen més dificultat. Responsables del Consell Comarcal han donat a conèixer les dades ara que se suma un nou centre i un nou municipi a aquesta iniciativa. L'escola Torre de Mer de Matadepera. Fa com 3 o 4 anys que ens plantejàvem aquest tema i sempre topàvem amb aspectes sanitaris, legals, d'organització, que ens impedien tirar endavant. Aparèixer el projecte Recuperem a nosaltres ens va donar com llum, no? Perquè ens va resoldre tots aquests conflictes, ens ho va posar tot amb safata. A la cuina dels col·legis, les restes del menjar es preparen com a àpats complerts en uns recipients facilitats per l'ens comarcal. Aquestes carmanyoles s'etiqueten adequadament i es congelen. Una entitat social les recull i les reparteix entre Rebost Solidaris i altres entitats socials. Per donar-s'hi un altre tipus d'aliment també del que els estaven donant en aquest moment. És un altre aliment ja cuinat, amb unes altres característiques, que estic segur que serà molt ben avingut. El Consell Comarcal ha rebut peticions a diverses escoles per incorporar-se al projecte Recooperem i espera poder fer-ho durant els propers mesos i amb el nou curs escolar. Canviant de tema, des d'aquest dilluns el passeig del Camp del Roure romandrà tallat a la circulació i es recomana l'itinerari alternatiu pel carrer d'Àlaba. Aquesta afectació en el trànsit és conseqüència de les obres de remodelació del clavegram que passa per sota d'aquesta via. Uns treballs de reparació i millora del servei que l'Ajuntament preveu que finalitzin d'aquí a 3 setmanes. Durant aquest període es mantindrà tallada la circulació del trànsit pel passeig ubicat al sector Montserrat. El punt afectat per la restricció es troba entre els carrers d'Àlaba i de Ciutat Real, és a dir, el tram de pujada que va des de la rotonda fins a l'estació de Renfe Terrassa Est. Una pregunta: quin paper juguen i jugaran les ciutats europees en el futur del continent? Aquest ha estat el tema principal de la celebració del Dia d'Europa. L'Ajuntament ha convidat la italiana Annalisa Boni, secretària general de la xarxa Eurocities, per fer una ponència al Saló de Plens. Aquest dilluns 9 de maig s'ha celebrat el Dia d'Europa, commemorant així el 76è aniversari de la creació de la Comunitat Europea del Carbó i l'Acer, institució que va actuar d'embrió del que avui entenem com a Unió Europea. En el marc dels actes d'aquesta efemèride, l'Ajuntament ha organitzat una ponència a càrrec d'Annalisa Boni, secretària general de la xarxa Eurocities. La conferenciant italiana ha parlat del futur d'Europa i la importància de les ciutats en un acte celebrat al Saló de Plens. Hemos visto que al nivel de las ciudades la cooperación funciona. No funciona entre estados, pero las ciudades cuando trabajan juntos pueden resolver retos y problemas que los estados no pueden resolver. Terrassa es una ciudad muy activa en Eurocities, que viene con ideas, con propuestas y también se vuelve con ideas de otras. Eurocities és una xarxa fundada el 1986 per 6 grans ciutats europees i actualment són més de 130 municipis d'una trentena de països diferents els que en formen part. El regidor de Relacions Europees i Internacionals, Amadeu Aguado, s'ha referit a la importància de treballar a través d'aquesta agrupació. Si bé també ho fem a través d'un altre organisme, diguem-ne, més institucional, com és el Comitè de les Regions d'Europa, en tot cas, des d'Eurocities toquem amb més franquesa, més deslliurats potser del dia a dia, més diversitat, tant política com econòmica i de situació social a les diferents ciutats d'Europa, i poder trobar aquests punts diguem-ne, que per un costat complementin la reivindicació pròpia de la ciutat de Terrassa, però l'altra que també ajudin a complementar les altres mancances que tenen altres ciutats per aconseguir el que realment volem d'Europa, no? Que sigui el protagonista de la justícia social, el benestar i la solidaritat. L'acte ha acabat amb el cant de l'alegria, considerat l'himne de la Unió Europea, el qual ha estat interpretat per un quartet de corda del Conservatori Municipal de Terrassa. Els grups municipal socialista i convergent promouen un acord de portaveus perquè Terrassa subscrigui la Declaració dels Drets dels Animals. Aquesta proposta ha estat impulsada per l'entitat Improcan, una associació sense afany de lucre que treballa per garantir el benestar dels animals. PSC i Convergència buscaran el suport de la resta de forces amb representació al consistori perquè la ciutat s'assumi a aquesta declaració que recull, entre altres coses, que els gats i gossos que no tinguin la tutela d'una família visquin dignament sota la protecció de l'autoritat municipal.
La proposta conjunta penalitzarà l'abandonament de mascotes, prohibirà l'experimentació amb animals, l'explotació dels i els espectacles que comportin patiment o burla per ells. L'acord també promourà la tinença responsable d'animals entre els escolars i amb campanyes obertes a la ciutadania. La moció també vol aconseguir millorar el civisme dels propietaris dels animals. La Generalitat ha publicat un mapa de la qualitat dels cels nocturns dels parcs naturals catalans. El de Collserola és el que pitjor està. En canvi, els millors són els del Montsant, el Pirineu, Ports i Albera. El de Sant Llorenç es troba al mig i empitjora a prop de les ciutats. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha publicat un mapa de la qualitat del cel nocturn en els espais naturals protegits de Catalunya. És el resultat de diversos mesuraments fets entre el 2012 i el 2015. L'estudi conclou que els parcs naturals de la Serra del Montsant, de l'Alt Pirineu, dels Ports i de l'Albera són on la foscor del cel té més qualitat. A l'altre cantó, el de Collserola, a Barcelona, és on el cel nocturn té menys qualitat. El Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i l'Ubac es troba al mig dels dos extrems. La qualitat en general és entre moderada i bona, però empitjora quan ens acostem als nuclis urbans. La meitat nord del Parc Natural té una bona qualitat, excepte el nucli de Mura, que és moderada. En canvi, a la meitat sud, la qualitat és moderada, excepte en quatre nuclis urbans. És entre deficient i molt deficient a Matadepera, entre baixa i deficient a Castellà i Sentmenat i baixa a Sant Llorenç Savall. A la resta de parcs naturals catalans, la qualitat del cel nocturn també depèn de la proximitat als nuclis urbans. És el cas dels parcs dels Aiguamolls a l'Empordà, del Cap de Creus, de la zona volcànica de la Garrotxa i del Montseny. També us expliquem que aturats de més de 50 anys s'han constituït com l'associació Sèniors per Terrassa. Tot plegat amb un objectiu, aconseguir reinventar-se per ser útils tant a nivell laboral com social i poder revertir els seus coneixements en el bé comú. De moment ja han mantingut contactes amb diversos agents del territori. En Lluís Bosch, en Jordi Antoni Serra i l'Enric Milà són terrassencs, tenen més de 50 anys i estan a l'atur. Formen part d'un col·lectiu de difícil reinserció al mercat laboral. Per això han decidit sumar esforços per constituir l'associació Sèniors per Terrassa. Una idea sorgida fa més d'un any de la mà de Mariona Ballbé, que ara ja plega una vintena de persones de perfils ben diferents. Sigui pel que sigui, per prejudicis socials, per una moda, quan vas a qualsevol tipus d'entrevistes, el que està passant és que l'edat penalitza a l'hora de trobar la feina i no en vez de l'experiència, els coneixements que podem aportar. Durant aquest temps han mantingut contactes amb diversos agents del territori, des del sindicat UGT, que els ha acollit i cedit un espai per treballar, fins a la patronal CECOT, que els ha posat en contacte amb altres persones en la mateixa situació, passant pel Servei d'Ocupació Municipal i la Cambra de Comerç. Intenta ser un aglutinador de projectes i d'idees que tinguem els que hem anomenat sèniors, que som la franja d'edat que no som jubilats encara, no? Entre els 50 i els 65 anys. Tot plegat amb un objectiu, aconseguir reinventar-se per ser més útils tant a nivell laboral com social i poder revertir els seus coneixements en el bé comú. I també potenciar una mica totes les idees que puguin tenir, a fer un assessorament entre tota l'experiència nostra, perquè els nostres agents es puguin establir ells mateixos com a autònoms i muntar els seus propis... I també fer una borsa de treball, poder vendre com una espècie de borsa de treball a les empreses, també per potenciar totes les nostres capacitats. Per donar-se a conèixer i trobar més persones que vulguin formar part del seu projecte, Sèniors per Terrassa està a la xarxa. Tenen pàgina web i també se'ls pot trobar a Facebook. L'artista urbà Carlos Redón, conegut amb el sobrenom del Xupet Negre, es troba aquests dies a Terrassa, elaborant un mural de grans dimensions. Aquesta imatge, projectada en una paret de la carretera de Rubí, es podrà veure des del tren viatjant en ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya entre les estacions de Terrassa Rambla i Les Fonts. Segons l'autor barceloní, l'obra consisteix en un homenatge a la cultura catalana, representant un personatge en grans dimensions guarnit amb elements tradicionals, com ara la barretina. El títol escollit pel grafiter és Catapop, ja que la creació vincula els conceptes artístics del pop art amb les arrels de la cultura catalana.
Amb unes dimensions del voltant de 12 metres d'alçada per 15 d'amplada, la Big Wall ha estat pintada amb esprai amb l'ajuda d'una grua. Des d'un más barato volem que ens diguis la diferència entre aquesta rentadora i aquesta altra. Exacte, l'única diferència és el seu preu. Estalvia comprant electrodomèstics de qualitat directament de fàbrica. Vine a conèixer la nostra botiga al carrer Almeria 157. A un más barato. Si pagues més pel mateix, és perquè vols. A un más barato patrocina els esports. Obrim els esports parlant de futbol de primera catalana. El filial del Terrassa, el Terrassa 1906, es va retrobar per fi dissabte amb la victòria. L'equip agarenc va derrotar 2-1 al Torredembarra després de 6 jornades consecutives sense guanyar. Els agarencs continuen la lluita per la permanència en Viladecans, empatat amb els mateixos punts. El Terrassa 1906 es va retrobar dissabte amb la victòria després de 6 jornades consecutives des de l'últim triomf. El Torredembarra, equip que ja ha baixat de categoria, va perdre per 2-1. Un gol de Lolo en el darrer minut va acabar donant els 3 punts als de Dani Oréndez. Els agarencs van portar la iniciativa en tot moment i van ser els que van generar més perill a la porteria contrària, però va ser el Torredembarra qui es va avançar en el marcador. Un clar penal del Llamandú sobre Brian a la mitja hora de joc el va convertir Martí en el 0-1. Tot i la gerra d'aigua freda, el Terrassa 1906 va sobreposar-se i 2 minuts més tard, Catmo aprofitava un embolic dins l'àrea per establir l'empat. En el segon temps, el porter Dani i la falta de punteria dels davanters locals van evitar el segon gol agarenc, quan semblava que cada equip es repartiria un punt i amb el Terrassa 1906 jugant amb 10 per expulsió de Bilal, Lolo va rematar al fons de la porteria una bona centrada d'Ivan per fer el definitiu 2-1. Hemos jugado con demasiada ansiedad, con demasiada precipitación, no sabiendo leer el partido en sus momentos y estar en esa situación es complicado y los chavales pues estaban muy tensos y te pones con la situación de que vas perdiendo 0-1. La suerte hemos tenido que hemos empatado muy pronto, pero la segunda parte estábamos jugando, era como si fuera una contrarreloj, íbamos mirando el tiempo y demasiado precipitados. Tot i el triomf, el Terrassa 1906 continua 14è, amb els mateixos 36 punts que el Viladecans, que també va guanyar en aquesta jornada. Continua, doncs, el frec a frec entre aquests dos equips per evitar el descens, quan només queden 9 punts en joc. Diumenge, els d'Oréndez visiten un Sant Ildefons que ja no s'hi juga res en aquesta lliga. En hoquei sobre patins, en categoria femenina, l'hoquei lliga, l'Esfèric s'acomiada amb una victòria en el darrer partit a casa, superant el Girona per 4-3. Les d'Octavi Font ocupen la 8a posició amb 33 punts. Tancaran la Lliga visitant dissabte el Mataró. L'Esferi va aconseguir el desè triomf a l'hoquei Lliga femenina en el darrer partit a casa. El conjunt agarenc va superar amb moltes dificultats el Girona, un rival que ha baixat de categoria per 4-3. Només s'havien complert 17 segons quan Ariadna Campistola avançava les visitants. L'equip d'Octavi Font, però, va reaccionar bé. Noeli Paredes, 2 minuts més tard, aprofitava una bona assistència d'Alba Romaguera per fer l'empat. I a continuació seria Romaguera qui recollia un refús de la portera del Girona en un xut de Paredes per capgirar el marcador. Romaguera, des del punt de penal, no va saber ampliar les diferències i les gironines ho van aprofitar per fer el 2-2 mitjançant Maria Fiorella. Panxa Puertas, a 3 minuts pel descans, posava de nou amb avantatge l'Esfèric en una gran acció individual. A la represa, les terrassenques desaprofitaven un nou penal executat per Laia Paredes per distanciar-se en el marcador. Del possible 4-2 es va passar l'empat a 3 quan Laura Viella va transformar una falta directa. Laia Paredes, però, acabaria donant els 3 punts al seu equip gràcies a una mil·limètrica assistència de Panchi Donoso. Bé, ha sigut un partit on cap dels dos equips ens jugàvem res excessivament important. El Girona ja estava descendit de categoria. Nosaltres ja estem en una zona intermitja en la que ens serà complicat pujar o escalar posicions o baixar-ne. Sí que és cert que per nosaltres era important fer el punt número 33, superar els 32 punts de la passada temporada. Crec que ho hem aconseguit, hem donat molta oportunitat a les jugadores joves. L'Esfèric ocupa la 8a posició amb 33 punts. Dissabte les agarenques tancaran la Lliga a la pista del Mataró, amb l'únic objectiu d'escalar una o dues posicions en cas de victòria.
El Kaunas de Lituània s'emportava el torneig Cadet Ciutat de Terrassa de bàsquet. Els lituans van derrotar la final al Manresa per 64-50. El Praha Txec va rebre el guardó Fair Play, Albert Domènech el de millor jugador local i Imanol Martínez de l'Hospitalet el de millor jugador del torneig. El Kaunas lituà es va emportar diumenge la 24a edició del torneig de bàsquet cadet Ciutat de Terrassa que organitza l'Esfèric després de derrotar el Manresa per 64-50. Tots dos equips es van plantar a la final en acabar primers de grup, però el conjunt bàltic va demostrar des del salt inicial ser molt superior als vegencs. Un inici demolidor del Kaunas va encarrilar el triomf. El conjunt entrenat per Donatas Velika va destrossar la defensa catalana des de l'ampolla, des del perímetre i també en ràpides transicions ofensives. El joc vertical va deixar sense capacitat de resposta a Manresa que no va entrar en el partit fins al segon període, arribant-se al descans amb 36-27. Els vegencs més intensos en defensa van sortir a la represa a escurçar les diferències. Tot i apropar-se al marcador, va ser un miratge davant un Kaunas físicament més fort i molt més ràpid en el joc estàtic. Tot i el bon nivell ofert a la final per part dels dos equips, l'Esfèric ja treballa en la propera edició. Bueno, Penya ha vingut amb efectius marmats, a Barça fins a última hora han estat que sí, que sí, no, i al final bueno, s'han despenjat també. La idea és començar a treballar el més aviat possible amb els clubs, no? Una mica com a referència, tenint en compte que l'any que ve també és la 25a edició i bueno, hem de fer un cartell que sigui molt potent. També era la idea aquest any acostar-nos cap a equips punters d'Europa i la dinàmica serà aquesta l'any que ve. I si hem de bellugar dates, les bellugarem. Abans de la final es va disputar el tradicional concurs de triples que es va emportar Didac Cuevas, base del Joventut de Badalona, i també la presentació dels equips. Estudiantes va finalitzar el torneig en tercera posició, seguit d'Hospitalet, La Penya, Tarragona, Pra i Esfèric. El conjunt txec va rebre el guardó a l'equip Fair Play, Albert Domènech, el de millor jugador local, i Manuel Martínez, a la pivot de l'Hospitalet, el de millor jugador del torneig. Continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la ràdio municipal ja pràcticament al final del present curs escolar. Aquest dimarts els hi ha tocat el torn als alumnes de P5 de l'escola Sala i Madrines, que han pogut veure com es fa un programa de televisió o de ràdio en directe. Fins al 30 de maig es pot veure a la Casa Soler i Palet l'exposició de l'artista Sílvia López, que presenta la mostra de poesia virtual OJ. Alumna de l'Escola d'Art de Sant Cugat del Vallès, Sílvia López presenta un projecte impregnat de registres personals amb els que mostra el seu jo de dins cap enfora. D'aquí ve el títol de l'exposició OJ, que al revés vol dir jo. Amb aquesta exposició, l'artista pretén, entre d'altres coses, qüestionar-se el propi passat, present i futur. Sílvia López ha treballat diferents disciplines de dibuix, pintura, gravat i actualment fa ceràmica. En l'actualitat és la coordinadora de l'activitat al taller d'expressió artística infantil que desenvolupa a l'Escola Pilarín Vallès de les Fonts i l'Escola de la Rosella de Viladecavalls. Amb imatges d'aquesta exposició, OJ, al revés de jo, arribem al final d'aquest informatiu. Que vagi bé, gràcies per la seva atenció, bona nit.